quan tenim autonomia i tenim autogovern, ens espavilem millor. Quan tenim autonomia i autogovern i depenem de nosaltres mateixos més directament, les coses poden funcionar millor. Quan depenem més de fora, en aquest cas de Madrid, les coses acostumen o a anar més lentes o a no anar. Aquesta és la realitat. El cas de l'AVE és un cas que ha anat, però lent. I el cas d'aquest tipus de carreteres, des de la mentalitat que hi ha moltes vegades a Madrid de la radialitat estricta, no s'haurien fet mai. Aquesta és una carretera de la qual esperem molt des d'un punt de vista de la seva rendibilitat econòmica i, per tant, social. I, per tant, en termes també d'ocupació. N'esperem molt. És molt important que aquesta carretera, aquesta autovia, tingui aquesta funcionalitat de dinamització econòmica.